Bon dia, el beat Carlo Acuti serà declarat sant en una data encara per determinar, gràcies a un miracle per la seva intercessió en què una nena va patir un accident de bici el 2022 amb esperança de vida gairebé nul·la, però la seva mare Liliana de Costa Rica va pregar a Carlo i aquesta nena es va recuperar contra tot pronòstic i de forma ràpida. Carlo Acutis també havia fet un altre miracle per poder ser beatificat, en aquest cas amb un nen del Brasil que va parar de vomitar després de resar davant d'una relíquia seva. La regulació de lloguer de temporada deixarà d'estar vigent pel vot en contra de Junts i l'abstenció del PSC. Per altra banda, una nova normativa sobre seguretat als ascensors obligarà a reformar-ne o adaptar-ne la majoria a partir de l'1 de juliol amb costos d'entre 500 i 40.000 euros. Avui comença la campanya per les eleccions europees i el Centre d'Investigacions Sociològiques, el CIS, pronostica una victòria del PSOE a nivell estatal. 4 morts i 7 ferits greus per l'esfondrament d'un restaurant a la platja de Palma de Mallorca. El tràgic succés va passar ahir al vespre al voltant de 9:15. I demà en futbol, la final de la Champions femenina, Barça-Olímpic de Lió, serà a Bilbao, a partir de les 6 de la tarda. Per cert, que per altra banda, Julen Lopetegui serà nou entrenador del West Ham anglès. En bàsquet, mala notícia pel Barça femení, que es veu obligat a baixar de categoria per les dificultats econòmiques del club. I a la NBA, Jaylen Brown ha anotat 40 punts per ajudar Boston a posar el 2-0 a la final de la conferència est, 126-110 contra Indiana. Avui que Santa Maria Auxiliadora i diumenge Sant Zacaries, felicitats, i per molts anys si celebres aniversari avui o durant el cap de setmana. El temps, avui últim dia de la setmana amb ruixats, perquè de cara al cap de setmana esperem sol i pujada de les temperatures. Això és tot per ara. Gràcies per la vostra atenció i que passeu un molt bon dia.